Sí, gràcies, bona tarda. Com sempre, nosaltres agraïm la tasca del síndic, en aquest cas de l'Emili Guerrero, que ens presenta l'informe del 2024, el primer des que ocupa el càrrec. També agraïm la tasca al seu equip, la Ita i la Remei, gràcies, i als estudiants en pràctiques de dret de la Universitat de Barcelona que hi han col·laborat. Ens sumem també al record del Fede, del Frederic Prieto, i un agraïment al Joan Barrera per tota la feina precedent com a síndic de Greuges. Bé, el síndic, com sempre diem, fa una tasca que defensem i que considerem molt necessària en defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques de la ciutadania enfront de les actuacions municipals i en defensa del bon govern. I tot i que la figura del síndic a Cornellà està més que consolidada, la quantitat d'expedients d'aquest any ha disminuït molt comparat amb el 2023, i d'aquestes dades inicials el propi síndic en fa propostes que compartim, com el fet de treballar de manera conjunta amb associacions de veïns i veïnes per poder traslladar l'oficina del síndic amb certs dies o horaris, fet que compartim, també com així augmentar la difusió de la seva existència, que ja portem anys tots indicant que es faci, i també des de l'equip de govern s'ha fet, però hem de fer un incís més en aquest sentit. Les dades també ens indiquen que es fan més peticions en els barris més propers on està físicament la sindicatura, i agraïm que en el recull tornem a comptar amb les dades de barris, com havíem demanat anteriors informes del síndic. Agraïm també que les dades incloguin la perspectiva de gènere i que es faci una agrupació per expedient quan les queixes corresponguin a col·lectius o comunitats, i que el resultat positiu o negatiu dels expedients correspongui a la seva resolució i no a la finalització del tràmit administratiu. Vull dir que agraïm que ho hagi fet d'aquesta manera. I en aquest informe del 2024, com bé deies, donen una sèrie de dades. Aquí d'altres intervencions el que han vingut és a parlar d'inventar-se problemàtiques que no existeixen a la ciutat o que les magnifiquen, i a fer un informe paral·lel del síndic. Però parlant del que ens ocupa, posem també en valor, com bé també indicava el síndic, que la majoria de departaments de l'Ajuntament donin resposta de manera àgil a les peticions de documentació i informació del síndic, i instem els que encara no ho fan a buscar mesures per fer-ho. També agraïm que s'hagi donat solució, s'hagin posat recursos i eines per demandes i queixes que en d'altres anys eren molt elevades i que el 2024 s'han reduït exponencialment per aquesta conjunta entre el síndic i l'administració. Aquest informe, com els anteriors, detalla que les demandes de la ciutadania, tot i ser variades i de diversos àmbits, en un percentatge molt elevat tenen sobretot a veure amb la possible vulneració de drets fonamentals i afecten majoritàriament a col·lectius en risc de situació de vulnerabilitat o risc d'exclusió, tal com indica el percentatge elevat de queixes vinculat al servei a les persones. I aquest fet deixa palès que hi ha una sèrie de drets fonamentals que, tot i que haurien d'estar garantits, no sempre és així, com pot ser l'educació, l'habitatge i l'atenció amb risc d'exclusió a les persones amb dependència. I en relació amb aquest tema hi ha un elevat increment de queixes, com bé indicava, en la resolució del grau de dependència i amb l'activació del programa individual d'atenció, una vegada obtinguda la resolució, així com els problemes d'atenció presencial i telefònica a serveis socials de l'Ajuntament. Evidentment que és una situació conseqüència de diversos factors, però són dues administracions que hauria de posar recursos i eines per posar-hi solució, la Generalitat i l'Ajuntament. La situació precària de serveis socials és una situació que s'arrossega de fa anys i des d'informes del 2015 que es trasllada aquesta problemàtica, i reiterem el que ja hem exposat al ple de l'informe del síndic d'anys anteriors i també en altres plens municipals. Fem un reconeixement a la tasca dels i les treballadores socials de Cornellà, que en el seu dia a dia fan costat i intenten pal·liar la situació de les persones a les que han d'atendre, tenen una gran càrrega de tasques amb un accés de visites i amb eines i recursos limitats. I es fa evident que es necessiten més professionals per donar cobertura a les necessitats de la ciutadania de Cornellà i per fer un seguiment i acompanyament correcte de les persones usuàries, alhora que això també es traslladaria en un millor funcionament dels serveis que presten, amb menys tensió i segurament amb menys ràtio de baixes. És necessari atacar la problemàtica i també s'ha de treballar amb altres administracions per trobar solucions de manera conjunta. I en aquest informe s'indica que s'han fet noves contractacions i ampliat la plantilla, però encara falta més personal i aplicar altres mesures per revertir aquesta situació.
D'altres temes que detalla l'informe, també parla que s'ha de millorar la tramitació i període de sol·licitud de les beques menjador, com bé indicava, quan els menors s'escolaritzen una vegada iniciat el curs, ja que actualment es poden quedar fora infants, sobretot amb risc d'exclusió. Tema que, com ja deia, també es va treballar anteriorment en col·laboració amb el Consell Comarcal i que instem que es continuï treballant per erradicar aquestes problemàtiques. I també es destaca la necessitat d'avançar els tràmits per la concessió d'ajudes per a espais d'estiu que permeten a les entitats poder realitzar a temps les contractacions necessàries, fet que en principi ja s'ha tingut en compte i que agraïm. Una de les altres grans problemàtiques que tracta és el dret a l'habitatge, que és un altre dret fonamental que no es garanteix i que any rere any apareix als informes del síndic. Els preus de les hipoteques i dels lloguers completament desmesurats, la no renovació de lloguers, la falta de lloguer públic i privat fan que la ciutadania no pugui disposar d'un habitatge o fer front als pagaments, quedant-se sense casa i veient-se obligada en moltes ocasions a viure en espais precaris. En aquestes situacions, en molts casos, les famílies són desnonades i la solució que tenen, de manera completament provisional, és un allotjament temporal alternatiu. Però, com indica el síndic, quan acaba aquest allotjament temporal tornen a estar en situació de precarietat o de més precarietat. I moltes d'aquestes famílies es veuen forçades a viure en habitacions com a única solució a la seva situació. S'han de millorar els processos, tant l'agilitat amb els informes de serveis socials com l'atenció de l'oficina local d'habitatge per evitar desnonaments de persones vulnerables de la ciutat. I sí, som conscients que evidentment no és només una problemàtica de Cornellà ni només de responsabilitat de l'administració de l'Ajuntament de Cornellà. Pel que fa a l'empadronament, tot i que ja fa anys que es va aprovar i s'hauria d'estar complint amb l'empadronament fictici o sense domicili fix a Cornellà, és evident que no es compleix amb la normativa, tal com portem denunciant en diferents ocasions. I disposar de l'empadronament és fonamental per poder tenir accés a serveis bàsics com els serveis escolars, les beques menjador, els serveis mèdics, i amb la negativa a tramitar aquests empadronaments s'estaven vulnerant drets fonamentals d'aquestes persones que ja de per si es troben en situacions de vulnerabilitat i que aquest fet encara accentua més. I per tant demanem també a l'administració, en aquest cas a l'Ajuntament, que actuï per posar-hi solució. De l'informe del síndic en destaquem tres coses més, com serien els sorolls dels contenidors i el mal funcionament, així com la disconformitat per les sancions per abandonar caixes de cartró fora dels contenidors, problemàtica a la qual el nostre grup municipal ha traslladat queixes i propostes en reiterades ocasions també. També en destaquem els retards en les gestions relacionades amb el cementiri municipal, sigui amb l'àrea de patrimoni de l'Ajuntament, que tot i que actualment s'ha augmentat el personal d'aquesta àrea i s'està revertint la situació tant del cementiri com de l'adjudicació de parades dels mercats, creiem necessària una auditoria del personal de l'Ajuntament per una distribució de tasques més equitativa i garantir així un servei més eficient a la ciutadania. També esperem que s'apliqui la recomanació del síndic que proposa que tota la informació d'ajudes i subvencions es pugui trobar de manera àgil i fàcil a la pàgina web de l'Ajuntament, tant per facilitar l'accés a la informació com a la seva tramitació. I en relació a la iniciativa d'ofici, ja s'ha reiterat, ja ho han dit amb les altres intervencions, nosaltres també ens sumem en aquesta proposta, vam dir que hi donaríem suport i així ho farem i esperem que en breu es porti al ple per la seva aprovació. També en relació al contracte amb aigües, al conveni amb aigües de Barcelona, felicitar per aquest conveni per agilitzar també la demanda d'informació i la tramitació amb aquestes queixes. I ja per acabar, això, reiterar l'agraïment per la tasca del síndic, així també com les millores que des de l'Ajuntament s'han aplicat per millorar l'atenció a la ciutadania i revertir diverses situacions. Esperem que es tinguin en compte les recomanacions que se'ns plantegen en aquest informe, perquè és una evidència que quan es posen recursos per resoldre aquestes recomanacions, els resultats per a la ciutadania són molt positius. El nostre grup municipal ja ha traslladat en reiterades ocasions la seva preocupació per molts dels temes que el síndic apunta al seu informe, no sempre han estat ateses per l'equip de govern. Sabem que cal posar-hi mitjans, recursos i solucions i que tenim molta feina per davant i per això, com sempre, ens posem a disposició per tot el que puguem ajudar. Moltes gràcies.